Som el que fem i ens movem per canviar el món. Per canviar el món, estem sembrant propostes de canvi des de l'àmbit local i amb una mirada global. Juntes, hem fet 50 anys i volem fer-ne 50 més. Ho hem fet posant les cures al centre, fent de la nostra entitat un espai familiar, sumant gent, tot i que també hem tingut grans pèrdues. En els darrers mesos, ens hem posicionat al voltant de diferents lluites que creiem que avancen cap a una societat més justa. Setem! Sembrem esperances per a un món millor. La sensibilització és clau per despertar consciències. A Setem Catalunya hem fet campanyes i propostes per promoure valors com la justícia, la solidaritat, la cooperació i les alternatives econòmiques. Els camps de solidaritat han estat més que mai la gran aposta de Setem, elaborant una campanya d'inscripcions a projectes solidaris a l'Àfrica, l'Amèrica Llatina i l'Àsia. L'elaboració d'un vídeo explicatiu ens ha permès mostrar com la banca armada participa al negoci de la guerra, agreujant els conflictes. Pam a Pam ha estat reconegut a l'entrega de premis de la Fundació ReZero per la nostra tasca en la transformació social cap a l'economia social i solidària i el consum responsable. Amb motiu de l'1 de maig, Dia Internacional de les Treballadores, hem mostrat tres casos reals de vulneracions laborals i lluites sindicals que es duen a terme al sector tèxtil. Amb la projecció del documental Les adoberies de l'Índia, hem visibilitzat les condicions laborals de les treballadores del tèxtil, mostrant allò que les etiquetes no diuen. I amb el cinquè cicle formatiu, Cercant alternatives, la vida al centre, ens hem refermat en la nostra voluntat de col·locar les cures al centre de la nostra organització. Hem continuat impulsant accions al carrer, perquè les reivindicacions per nosaltres han de ser sempre visibles. I no oblidem que els carrers seran sempre nostres. Nike i Adidas han encaixat el gol amb la nostra exigència en el pagament de salaris dignes a les treballadores que usen les seves samarretes i calçat esportiu. El nostre projecte Banca Armada ens ha portat a participar en la campanya Rescatem les finances. Enguany, hem arribat a la quarta edició de la desfilada de roba sostenible de la FESC en el marc de la campanya Comerç Just i Banca Ètica. Incentivem l'activisme estudiantil pels drets humans i laborals a la indústria electrònica amb la publicació de la Guia d'Universitats en Acció en col·laboració amb People and Planet en el marc del projecte europeu Make ICT Fair. Potenciem la comunitat Pam a Pam amb l'organització de la primera assemblea organitzativa amb la participació de 30 persones d'arreu del territori. Caminem cap a l'autogestió i l'aprofundiment en la democràcia interna del projecte. Les institucions públiques, el teixit empresarial i el sistema financer tenen molt poder per incidir en l'economia global. Mitjançant la incidència, podem influir sobre les polítiques públiques i l'assignació de recursos en determinats sectors clau, així com pressionar les empreses perquè siguin més transparents i respectuoses amb el medi ambient i les persones. Al llarg del 2018 hem tornat a revolucionar les butxaques. Ho hem fet amb l'acte Fem un cafè de comerç just amb les nostres representants polítiques i una campanya d'incidència ciutadana per demanar als ajuntaments el seu compromís envers el comerç just i la banca ètica. I li hem posat els deures fàcils amb l'elaboració d'un dossier de recomanacions de compra pública. Setem ha estat present en la mobilització dels pobles a Ginebra per exigir un tractat vinculant de l'ONU sobre empreses transnacionals i drets humans. Seguim sent els representants de la Fundació Europea Electronics Watch a Catalunya, que té com a objectiu la millora de les condicions laborals al sector de l'electrònica. Continuem a la coordinació del grup de treball de compra pública socialment responsable en què participen l'Ajuntament de Barcelona, la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona. Com a entitat associada a la FEDE.cat,
hem participat al seu grup d'empresa i drets humans i a la taula catalana per la pau i els drets humans a Colòmbia, impulsant la creació d'un centre d'avaluació dels impactes de les empreses catalanes a l'exterior. I apostem fermament per les llavors d'un món feminista. Per això vam començar a reflexionar sobre com incorporar-ho a la nostra organització. Organitzem fires i esdeveniments per fer arribar de manera més directa el nostre missatge a la ciutadania i per crear punts de trobada entre diferents iniciatives transformadores que puguin facilitar sinergies o la creació de projectes conjunts. El 2018 hem arribat a la tercera edició del Mobile Social Congress, un espai on posem sobre la taula les condicions laborals de les grans indústries de l'electrònica al món. Tarragona ha acollit dues xerrades per posar sobre la taula les vulneracions en l'àmbit dels drets humans, en la indústria tèxtil i la tecnològica. La nostra delegació d'Igualada va ser l'indret on es va dur a terme una taula rodona sobre periodisme transformador. Per tercer any consecutiu, diverses iniciatives que aborden la tecnologia i la informàtica des de criteris d'economia solidària s'han organitzat en un espai propi en el marc de la FESC, la Tecnofesc. Una altra fita anual que s'ha tornat a repetir ha estat el Mercat de Calçat Sostenible, que ja ha arribat a la seva tercera edició. I ens encanta firejar. Per denunciar les vulneracions dels drets humans i per fer visible una altra economia que ja existeix, publiquem i elaborem informes per sensibilitzar la ciutadania. De la banca armada a la banca ètica és el nostre nou informe elaborat amb el Centre de l'AS d'Estudis per la Pau. I posem en relleu els vincles entre l'Ajuntament de Barcelona i els bancs de la banca armada. Al llarg dels mesos de març a juliol, conjuntament amb l'Ajuntament de Barcelona, vam realitzar una exploració per conèixer l'estat del sector tèxtil a la ciutat des de la mirada de l'economia social i solidària. Hem participat en l'elaboració de l'informe L'estat del mercat social català 2017, aportant anàlisi de les dades de les entrevistes fetes al llarg de 2017 i 2018. I amb la publicació de diversos informes, hem posat l'accent en les condicions laborals precàries a la indústria tèxtil. També hem difós el dossier Compra pública, possibilitats i recursos d'una eina poderosa, de la iniciativa Make ICT Fair. Creiem en l'educació com a eina transformadora per formar en continguts d'habilitats i valors. Utilitzem metodologies participatives coherents amb el model de societat que defensem. Fem formació contínua per a les activistes de Pam a Pam i de les campanyes Banca Armada i Roba Neta i formem les participants de camps de solidaritat per acostar-les a la realitat dels països del sud. Al març, a la Lleialtat Sencenca, des de la Comissió TIC de Pam a Pam, vam oferir una formació per aprofundir en un dels criteris del qüestionari, les llicències lliures. Però no ha estat l'única formació des de Pam a Pam. Hem impulsat el primer curs d'aprenentatge i servei per al professorat de secundària Posa la teva xinxeta a Pam a Pam. I també hem promogut tallers, formacions i moltes més dinàmiques didàctiques per apoderar a la ciutadania en l'àmbit de l'economia social i solidària. No som res sense tota la gent que ens ajuda a fer que totes aquestes esperances es tradueixin en una bona collita. Esperem que totes aquestes llavors de canvi prosperin per a un món millor. No ens aturem, seguim movent-nos.